podem començar. Aquí falta algú. Compte. Compte. No ve. Sánchez. Bona tarda. Comencem, doncs, el ple extraordinari, convocat als efectes. Una salutació per les persones que ens segueixen des d'internet, a través de la retransmissió en directe de la web res.cat i des de diferents mitjans locals, i amb aquesta iniciativa fem efectiva la voluntat de transparència i de donar compte a la ciutadania de la tasca com a gestors públics i del debat que en el context del ple s'articula l'acció del govern. Excusar l'assistència en aquest plenari de la senyora Marta Puig, del grup municipal de la CUP, de la senyora Montse Caelles, del grup municipal del Partit Demòcrata, el senyor Guillem Figueres, del grup municipal de Ciutadans, el senyor Sebastià Domènech, del Partit Popular. Queden excusades les assistències. En principi, la senyora Labrador està previst que vingui, si no l'excusarem al final. El primer punt d'ordre del dia és el donar compte de les resolucions d'alcaldia en matèria d'organització municipal. Vostès tenen l'expedient, es tracta simplement d'un nomenament d'un assessor del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, i per tant tenen vostès l'expedient, aquest nomenament de la persona, que tindrà una dedicació del 50%, amb el 50% també de les retribucions equivalents al lloc de treball C1, nivell 22, serà el senyor Daniel Marcos Cruz. És donar compte, per tant, no hi ha cap inconvenient, podem passar al punt següent de l'ordre del dia, que és el punt segon, que és el punt de recursos humans, la modificació del catàleg de treball, en aplicació de la llei 3/2017, de 27 de juny, de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2017. Té la paraula el senyor Rubio. Moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs, atès l'aprovació de la llei 3/2017 que vostè acaba d'anomenar del 27 de juny de l'aprovació de pressupostos generals de l'Estat, en el seu article 18.2 ja recull la incorporació o l'increment d'aquest 1% de les retribucions salarials tant dels funcionaris com dels laborals. Atès que aquest límit no supera cap obligació legal de les quals ha de complir l'Ajuntament de Reus, atès que s'ha fet una reunió amb els membres del comitè d'empresa i es va prendre l'acord favorable per dur a terme aquest increment, exposar que la retribució d'aquest 1% és específic només pel complement específic. Les retribucions dels funcionaris estan dividides en quatre parts, que és el sou base, l'antiguitat, el complement de destinació i el complement específic. És aquest en el que ens estem referint, que és l'únic que correspon a l'Ajuntament de Reus poder distingir entre un funcionari del nostre Ajuntament i el de qualsevol altre. Per tant, el que proposem és modificar el catàleg de llocs de treball de l'Ajuntament de Reus per poder donar efecte a aquest compliment de l'1%, assignar els nivells d'aquests complements específics i que aquests pagaments es facin amb caràcter retroactiu des de l'1 de gener i poder fer el pagament en el mes de juliol. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rubio. Alguna intervenció? Senyora Llorenç, té la paraula. Perdó, senyora Comte, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Des del nostre grup municipal votarem a favor de l'increment de la pujada de l'1% de tots els funcionaris i treballadors laborals. Així també donem continuïtat als acords dels pressupostos generals d'Espanya del 2017 i pensem que l'Ajuntament es pot beneficiar gràcies a les polítiques econòmiques del govern d'Espanya, que tant critiquen alguns i que a data d'avui són les més realistes. Per aquest motiu l'Ajuntament pot incrementar al màxim. I recordar que no podem tornar a caure amb el del temps passat, gastar per gastar, i no podem tindre aquest descontrol que teníem amb les despeses, que això ens ha portat a prendre aquestes mesures tan difícils que, en principi, ara estem parlant dels funcionaris i els treballadors de l'Ajuntament, que no ho han tingut de patir i que en el dia d'avui anem sortint de la crisi amb l'esforç de tots. Per això nosaltres, i des d'aquí el grup municipal, insistim també amb el Partit Popular del Govern d'Espanya que continuï negociant els increments retributius per tots els empleats públics en els pressupostos 2018, 2019 i 2020. Gràcies, senyor alcalde. Senyora Comte. Senyora Llorenç, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, contestaré a la senyora Dolors Comte
li agraïm profundament aquesta visió d'afavorir el dret de les treballadores, igual que tenim la CUP, però sigui d'Espanya, nosaltres, per molt que sigui un país estranger, d'Espanya, de Venezuela, en la nostra visió internacionalista, sobretot apoyant sempre, donant suport al que es mereixen les treballadores, que és aquest increment que se'ls mereix. Aprofito la meva intervenció avui en primer lloc per parlar i aclarir el que ens ha parlat el senyor regidor Rubio, el fet que ens sorprèn que tant ara com a l'acord o a l'expedient on es parlava de l'increment de l'1%, semblava que això sorgís d'un acord amb les treballadores. A veure, no és un acord amb les treballadores, vull dir, ara tampoc cal donar-se una mica les ales de que gràcies a aquest acord que el govern té i que treballa amb les treballadores, amb el comitè d'empreses, etc., que s'ha incrementat aquest 1%. Aquest 1% ve per llei i que s'ha de complir. Vull dir, ens sorprèn que vingui d'un acord que sigui amb les treballadores. Més intervencions? Senyor Rubio, de la paraula. Només un aclariment, i és que la circular, que també has tingut accés vostès, diu que podíem incrementar fins a un 1%. La voluntat d'aquest govern és assolir el màxim i després hem informat, abans de la comissió informativa, s'ha fet una convocatòria amb els treballadors, amb els responsables sindicals, s'ha exposat i s'ha arribat a un acord i allí hi ha un acte que recull que els treballadors hi voten a favor, simplement. Senyora Llorenç, té la paraula. Molt bé, gràcies per l'aclaració i l'aclariment. Jo també aclariré que donar compte no és acordar, és a dir, informar no és acordar. Per tant, si vostè ha decidit amb el seu govern incrementar l'1% i informar els treballadors, doncs potser s'havia d'haver aclarit d'aquesta manera i ja està. Gràcies. Més intervencions, no? Bé, doncs llegeixo els acords. Primer punt, modificar el catàleg de llocs de treball de l'Ajuntament de Reus a efectes del compliment específic que experimentarà un increment de l'1% tal com permet la llei 3/2017 de 27 de juny del pressupost general de l'Estat per a l'exercici 2017 com a llindar màxim i tot d'acord amb el que diu l'article 170 del Reglament de Personal al servei de les entitats locals i que consta a l'expedient. Segon, assignar els nivells de complement de destinació en la forma establerta per l'esmentat catàleg i tercer, els anteriors acords tenen efectes a partir de l'1 de gener a partir de l'1 de gener del 2017. Vots a favor? Per unanimitat, doncs moltes gràcies. Sense res més a tractar, que tinguin un bon estiu, bones vacances i s'aixeca la sessió. Vamos, alcalde.